Des de l'any 1900 aproximadament, els mercats d'aviram al carrer, que avui han desaparegut, eren molt importants a Barcelona pels vols de Nadal. Com diu La Vanguardia, el tradicional passeig dels Galls era una de les atraccions dels barcelonins amb la Fira de Santa Llúcia i la Fira de Sant Tomàs. El mercat va canviar de lloc diverses vegades. Primer va ser el passeig de Sant Joan, després a l'Avinguda del Parc i més tard el passeig de Gràcia i la Rambla Catalunya, on Frederic Joandó Alegret el va retratar l'any 1910. S'hi venien galls d'indis, capons del Prat, pollastres, galls, ànecs. Salvador Castelló en fa la crònica per a La Vanguardia i indica la procedència de les aus. Aragó, Mallorca, Lleó, Castella. El periodista enyorava que ja no baixaven els empordanesos amb les barretines vermelles per vendre l'indiot bronze. L'Ajuntament de Barcelona, a proposta de la Comissió d'Atracció de Forasters i Turistes, va convocar un concurs que incluïa la modalitat d'aus vives, amb un premi de 25 pessetes per a les parades amb els millors exemplars i millor gust, en tres categories: gall d'indis, aus del país i aus estrangeres.